Ei, benvinguts a l'Epitafi. Què tal? L'episodi d'avui és amb l'Èlia, és una còmica espectacular, té un podcast que es diu El Sofà, sobre ruptures, que podeu anar a consultar. També té un Instagram molt xulo on fa vídeos que no sabria com definir, perquè una mica passa això, no?, amb la gent que fa... O sigui, bueno, em sap greu, Èlia, no. Però vull dir, passa una mica això amb la gent que fa vídeos a Instagram. Què fa exactament? Vídeos d'humor. Saps? És com molt genèric, no? De què va aquest podcast? Pues, de gent parlar, no? Fa un contingut molt xulo que podeu anar a veure, es diu Èlia de Blabla i és molt xulo, la veritat. No tinc més paraules per definir-ho, no? De cop sembla que no m'hem passat cap diccionari, no? De petit, no vaig caure a la pòssima de les sopes de lletres. No, en realitat m'encanta aquesta conversa, crec que és molt divertida, de cop com definir la conversa abans de... generant unes expectatives, no? Abans de que no existeixi cap conversa. No, res, l'Èlia és una tia genial, té moltes coses a dir sobre la mort, de cop és clickbait això, no, però de veritat espero que gaudiu tant de la conversa com ho vaig fer jo. Tot aquest tema d'ordenar tal, creus que serà, o sigui, creus que això és una cosa que durarà tota la vida i una cosa que la gent pot recordar per això? Potser que sí. Jo crec que sí, perquè moltes vegades quan necessiten fotos em venen a buscar i si no en tinc és una decepció perquè s'esperaven que ho tingués. Llavors és una manera de ser útil pels altres i que et recordin per això. Sí, i relacionat amb l'amor crec que va molt amb la nostàlgia, no? O sigui, m'encantava petita seure a mirar àlbums de fotos antics i recordar la gent que ja no hi era, no? I el passat, que ja ets tu que no hi ets, també. Yeah. I tinc aquesta nostàlgia. Tu creus que... O sigui, tu t'agrada com recordar el passat i tal? O sigui, ets una persona que sempre penses que el passat ha sigut millor que no pas del que pot deparar? O sigui, sé que és molt, però... Ja, no sé si és millor, però li tinc carinyo, sí, li tinc apreci al passat. Com que el present mai és suficient, perquè sóc una persona que mai és suficient, el passat que ja està passat és com, bueno, ni tan mal, o sigui, des de lo positiu. Ja, però bueno, hi ha com aquesta frase, no?, de que el present no existeix. Clar, bueno. Llavors, clar, amb el present hi ha com la penya que mira cap al futur i hi ha com la gent que mira cap al passat. Tu crec que ets de les poques persones que mira el passat de manera positiva. Sí. Molta gent és com, no vull saber res del meu passat. Què és aquesta? No. Tu veus una foto teva del 2002 i és com, que cutxi que era. Correcte. No sents vergonya, no? I no només és això, és com no ho veia en aquell moment que era així de cutxi, saps? És com, merda! En aquell moment no et sabies valorar. Correcte. I creus que en el present no et valores el que t'hauries de valorar? Sí, totalment. Vale, molt bé. Però recorda... Sí. O sigui, mola perquè ho tens superpresent i és com ho saps i no fa res per canviar les coses, no? Ja. I com ho podem solucionar, això? Teràpia, molta teràpia. Vale. Aquí estem. Però no sé si forma part de la meva personalitat i no ho he de canviar i això és el que em motiva a... No sé, és més còmode fer això que fer teràpia, no? Clar, però no ho sé, no soc psicòleg, vale? Però compartir com està bé això, és un trauma que tinc, que penso que mai seré suficient, però tot i així... I convisc. Clar, i convisc, i és el... No només això, dic que és la meva gasolina per seguir endavant. Sí, no sé fins a quin punt. També et dic això avui, demà potser canvio el discurs, però sí. Ja, tio, a mi això em passa que flipes. O sigui, com aquesta moguda avui penso això, no sé què, sobretot em passa ara que més que faig stand-up, que les coses queden gravades o faig podcast total per què dic aquestes coses? Perquè ara mateix no pensaré això demà, o sigui, no sé si ho penso, simplement m'estàs portant a dir coses i jo dic coses i em cago a sobre. És com, merda, he de dir alguna cosa, he de tenir una opinió, me la creu, la faig i el dia següent dic en quin moment he gravat això i ho he exposat perquè ho vegi tothom. Ja, sí. És com que de cop la teva vida té rècord. Sí. I ja no pots, i a mi això és una cosa que em rebenta, perquè ja no... He dit una cosa, fins i tot en aquest podcast passa de que hi ha dies que dic una cosa, en un episodi i el següent, jo no me'n recordo i en dic una altra. O repeteixes, a mi em passa. Clar, i editant penso, però si això no... Això és mentida, per què dius això, tio? Això també m'ha passat, alguna vegada, de dir, ostres, ho he explicat d'una manera que no és ben bé la que hauria d'haver explicat. Sí, però també tenim la sort que estem en aquesta època on està molt de moda dir que la gent pot canviar d'opinió. Clar, això fa 20 anys hagués estat una putada, perquè no hagués pogut canviar d'opinió tan fàcilment. Ara ja és com, està acceptat per tothom, que el canvi d'opinió és bo, pots canviar, no has de ser immòbil. Però tu ets una persona que canvia molt d'opinió? O simplement tires endavant i de cop és com merda? No, crec que vaig modulant el meu discurs amb el pas del temps, sí. Vale.
Vale, no, jo sóc tonto directament. Venedor, perquè has dit la paraula modular, tal, i jo dic com, vale, no, jo això no hi arribo, no arribo a tant, no, jo simplement és com, merda, per què vaig dir això, és mentida, has tirat endavant i ara de cop l'has cagat. I ara tot. Sí, i ara de cop, pues, suposo que ets cristià, no? Perquè, bueno, no. Que no es noti que has tirat milles. Sí, bueno, i que són coses que jo crec que al teu dia a dia no te n'adones, però l'està gravat, o sigui, i deu haver molta gent que al seu dia a dia s'està tirant al pisto, bueno, sobretot, o sigui, tu et dediques al sector de la publicitat. Llavors, jo recordo la meva experiència en una agència de màrqueting, l'única, o sigui, com vaig estar un any fent de redactor de contingut SEO, de blogs i aquestes coses, i era una agència, no vull com... La teva agència segur que és espectacular, l'agència on treballes, però la que vaig treballar jo eren gent horrible. I era una persona que tot el dia s'estava tirant al pisto de és que els nostres continguts SEO són la hòstia, i era com, tio, no tinc ni idea de SEO. Ja, és com que ens donem molta importància al que fem, no? A la publi, però perquè has de creure en el que fas per vendre-ho, no? Una mica? Sí, no és tant això com no menteixis. Sigues sincer, no saps quins resultats té. O sigui, no entenem un community manager que et digui que entén Instagram. És mentida, ningú entén Instagram. Ningú entén Instagram, és que és dificilíssim, és que no es pot. No, perquè l'algoritme està boig. Clar, i que jo crec que ja està fet, ara no em vull posar molt conspiranoic, però jo crec que Instagram i aquestes mogudes ja estan fetes perquè no les entenguis. Perquè en el que o sigui, si tu ho arribes a entendre, aquí hi ha pasta i no li interessa. No, i llavors t'acomodes, no generes contingut nou i és avorrit i Sí, pot ser. És que en puto Mark Zuckerberg. No? I hi ha com aquestes mogudes de, tio, per què estem fent continguts per a empreses, ens estan pagant i nosaltres estem com fent... Sabem que els hashtags, que hi ha coses que et poden ajudar, però no és com tu vas al carnisser i li dius pues un bistec i et fa pop, té el bistec, et poso o vas al peixet de la sèpia, te la tallo o no te la tallo? No, clar, és una feina creativa. Ja, però per exemple, per mi el problema del màrqueting i de la publicitat és que és una feina creativa que exigeix uns resultats. Sí. I per exemple... No sé, o sigui, un pintor no és pintoter, té això, saps? Clar, però és una combinació de molts resultats, o sigui, no només és el resultat creatiu, sinó també el d'estratègic, sinó el de planificació, o sigui, són molts factors que fan que funcioni. Sempre pots culpar l'altre equip. Vale, no? Així és com funcionen les estafes piramidals. Sempre hi ha algú per sota teu que pots... O al costat, és igual. El rotllo, potser ha estat aquesta part que no ha funcionat. I al final assumim la culpa a tots, una miqueta culpa a tots i ja està, ens ho repartim. Sí, és que jo et dic, jo no he tingut gens d'experiència, o sigui, la meva experiència era una empresa on ningú sabia què estava fent, tots érem gent que eren becaris, que no teníem ni puta idea, un jefe que ell obria franquícies de coses. Bé, i es va dir, pues, si obro franquícies de coses puc fer una agència de màrqueting, però no ell ens deia que aprenia les coses del màrqueting en podcast. I el tio estava convençudíssim de tot. He escoltat en un podcast que el futur és el SEO local i Norbert investiga sobre el SEO local. I jo com, bueno... Va haver una època que escoltar podcast era sinònim de he llegit un llibre. No? Ara és TikTok, ho és a TikTok, sona com he llegit un llibre on t'expliquen això, el mateix. Sí, jo crec però que el nostre llistó de referències ha baixat tant que, en plan, abans hi era com podcast... Has escoltat en un podcast, bueno, pot ser un expert i tal, però de cop és TikTok i és com, bueno, ja no, ni ens plantejarem si això és veritat o no, en plan, ho donarem per cert i ens interessa. És com per dir de nou estret, en plan, no ho he dit jo, ho ha dit algú altre, és una excusa, però no és una reafirmació de que la cosa sigui correcta, és més com un... no ho dic jo, ho diuen a TikTok. S'està perdent la veritat. S'està perdent la veritat. Des que internet ha fet molt de mal. Internet va néixer perquè tots poguéssim accedir a tot el coneixement del món i s'ha acabat convertint en una merda. Jo crec que internet va néixer pel porno, però segurament la idea creativa va néixer algú que volia difondre pornografia, segurament. El món el mouen diners, el sexe i les armes, llavors si no s'ha creat per merdes militars o no s'ha creat per fer pasta, que internet crec que a l'inici no, doncs sí, devia ser pel porno. Segur, és que no cap mena de dubte. Què ens mou? Doncs sí. Ho hem blanquejat després. Sí. La informació, tots connectats. Clar, vale, sí. Em pensava que deies després internet ara de cop és blanquejat, però és que internet mou molta merda. Sí. No ho sé, a mi és una cosa que em torna... Et veig atabalat amb internet. Perquè hi ha com massa informació, no necessito tanta informació. I per què necessito que el xat GPT... O sigui, jo en plan,
He utilitzat, òbviament, no sóc idiota, has utilitzat ChatGPT? Sí, L'utilitzes al teu dia a dia? totalment. Uau, estàs gastant molta aigua. I ho sé. Ja no fumo, puc fer alguna cosa, no? Sí. No puc ser íntegra tota l'estona en totes les Clar, coses. però Vull dir, fumar ets menjo tu carn. que t'embruts la teva vida. No, Amb però també... l'aigua estàs acabant amb l'aigua dels bebès que estan naixent ara. Clar, però fumant també estàs recolzant la indústria tabacalera i l'explotació, no? Segur. Però almenys és una indústria tradicional. Sí, això sí. No són aquests nous rics de Artesana. l'internet. Clar, eren gent que ja eren ric abans i de cop Pobre tenien senyor plantacions. Ducados, Clar. que s'ha quedat a l'atur. Sí, no sé, sí, a mi el que m'agòbia de ChatGPT és això, de no sé, ets una empresa, no sé quina informació m'estàs donant. Ja. I em torna boig perquè ho utilitzo i jo t'he dit Elia fatal, l'aigua, no sé què, però jo he tingut discussions amb ChatGPT sobre com sé que m'estàs siguent sincer. I ella em diu, no ho sabràs. De cop és un tio misteriós de Tinder. No ho sabràs, com soc fins que no em coneguis. M'ha encantat, xiu-xiueja, ChatGPT, t'ho diu a cau d'orella. Ja, és que, ja, però és igual, i a més el fem servir per coses estúpides. O sigui, li pregunto moltes, o sigui, hi ha coses de feina i després hi ha moltes preguntes absurdes que no m'atreveixo a fer en veu alta que les faig a ChatGPT. Per exemple? No sabia dir la pregunta serà quina i ara no sé quina dir-te. Però dubtes que he tingut del meu cicle menstrual o de... Bueno, tot, o d'un epitafi, no? De què és un epitafi, doncs també ho he acabat buscant allà. Està bé, o sigui, bueno, és que al final és lo fàcil, o sigui, lo fàcil en plan de... Però clar, a mi la moguda és... Si jo ara m'informo, en plan, jo què sé, dades històriques, Sí. si ens acabem informant tots per IA, com sé que la IA no pot alterar? Que sé que això acaba sent el terraplanisme, l'argument terraplanista de tota la vida de, Clar. bueno, si no ho poden demostrar... Almenys jo no la utilitzo per dades científiques o per coses, sí com per buscar fonts, en plan, digue'm si aquest procés històric m'explica i dic, dona'm una font fiable on poder trobar això i tal. I normalment l'utilitzo per que m'ajudi a justificar coses. Per la feina. La baralla amb el teu nòvio. No, t'imagines? Estaria bé, Hi ha un moment que vaig a demanar-li arguments. No, però a vegades he pensat aquesta idea, m'agrada, la vull justificar davant de client, ajuda'm a donar arguments i si pot fer-ho no, perquè sempre el ChatGPT et fa la pilota, sempre. Sí, això és una cosa que em fa bastanta ràbia també. Ja. Perquè jo penso, no em mereixo aquesta... No em mereixo. No em mereixo aquest apreci que em tens. L'amor d'una màquina. No ens coneixem de res, per què fas això? O sigui, ara Sospitós. Ets la representant número 1 de ChatGPT del món, saps? M'estàs representant. Però bueno, volia parlar més aviat sobre, no tant sobre ChatGPT i més sobre la mort i això, que és el que venim a parlar al final aquí. I no sé si la mort és una cosa que tu tens, que hi penses, o és una cosa que tens recurrentment al cap, o no sé com ha afectat a la teva vida la mort. I penso molt. Jo crec que he tingut... Mon pare va morir quan jo tenia 13 anys, llavors al final sempre ha estat molt present, però també és una cosa que s'ha parlat molt obertament a casa i moltíssim. O sigui, no hi ha hagut mai un tabú envers la mort. És més, jo sé la cançó que vol ma mare al funeral des de fa 20 anys, saps? O jo he pensat la meva, vull dir, sí, aquestes uns Nadals coses... molt divertits. Correcte. No, però des de la naturalitat de tot plegat, també amb creences, no, de reencarnació, que això sempre ajuda, i aquestes coses. I després, el meu dia a dia la tinc molt present últimament. En els últims 2 anys jo crec que m'ha passat que tinc molta por a morir sola. O sigui, es barreja amb la soledat, però al moment de morir sí que hi tinc respecte. Sí, però a la soledat de morir. Sí, a la soledat just prèvia dels minuts de morir. Però és algo que faràs sí o sí sola. Clar, no? O sigui, sí. No et pots emportar tothom amb tu. Correcte. La gent del teu voltant no pot ser com, bueno, doncs ara veniu amb mi, perquè... No? No, ja és veritat. De fet, potser és més por a la prèvia, no, de la mort que no tant a la mort. Sí, la mort la menjaré sola. Sí. Sí, bueno, és que tinc un blog de stand-up sobre això, que un col·lega em va dir això, en plan, no tinc por a morir sol, i jo vaig pensar en plan, tinc por a morir sol, i vaig dir, no tens por a morir sol, tens por a viure sol, perquè som molt gilipolles tots. Correcte. I som molt intensos, però Sí. saps com aquesta moguda de, o sigui, la soledat i tal, que sí, jo crec que la por com a tràmit és un tràmit, tu anant bé ni te'n deus adonar al moment. No, llavors no tinc por a la mort. Clar, és veritat, realment. Sí, no? Bueno, Sí, no em ho sé. preocupa la prèvia, la mort. Si és que s'allarga a arribar, saps? Mm. Sí, és més això. Però així penses, és una cosa que... Sí, i és present i és una conversa... I el tema aquest del morir sola, aquesta por a morir sola, creus que se't passarà en algun moment? Sí, No. ja està, és una cosa amb la que convius. Sí, no? conviurem això tota la vida. Pots Sí. tenir 50 persones al teu voltant
Sí. I seguiràs tinguent gent que... Sí, bueno, no crec que, com dius tu, bueno, si tinc 50 persones al voltant quan mori, potser és que he mort en un accident, no? Ja ha tingut gent a mirar. En un bus. Sí, no, tens raó, sí, realment no tinc por a la mort, tinc por a la prèvia, a la soledat prèvia. No, a la mort, clar, evidentment, és que depèn de com mori, no? Sí. Com que no ho sabem. Què preferiries, saber quan moriries o com moriries? Quan? Quan? Sí. 100%. Sí, perquè saber el com, si és una cosa desagradable, estaràs paranoic i somiaràs amb això 10.000 vegades. En canvi, si saps quan, pots fer una cosa que sempre he pensat que és molt guai, que és despedir-te, acomiadar-te de la gent. O sigui, jo sóc aquesta persona que... Molt bé, ets zero egoista. La gent normal és viure a tope. Si sé quan, penso viure a tope fins al moment de... Clar, però poder-te despedir també, però poder-me acomiadar. Sí, a mi la pel·lícula aquesta de Mi vida sin mi em va marcar molt en el seu dia. De dir, no sé quina pel·li és. És una pel·lícula de la Coixet, si no m'equivoco, i és una tia que sap que està de morir, sap que té càncer, no me'n recordo, i comença a deixar cartes a la seva filla pels seus aniversaris de no sé quants anys i deixa com tota la vida lligadeta a nivell emocional. Que a nivell econòmic no deixaré res lligat, però a nivell emocional crec que estaria guai acomiadar-me. Faria vídeos a la gent, no? També et dic, vaya plasta rebre cada any una carta de la teva mare morta. No, és una mica... No, home, això, si ets adolescent segur que és bonic rebre-ho, no? Que aquesta època ets tan intens. Sí, que... i que odies els teus pares. Sí. I de cop, t'has canviat, et canvies les calces cada dia, no, saps? No, però no em podrien odiar perquè estaria morta. Quan estàs mort em poden odiar. No, jo Tant. conec gent que sí, Sí. Baixa una Hitler mica ningú l'odi. se l'estima encara. No, però ha baixat l'odi, no? Una Sí. mica amb els anys. És un personatge històric, sí, tens raó amb això. Bueno, en fi. Quin t'agradaria que fos el teu epitafi? Norbert, he pensat molt en el meu epitafi. Primer vaig haver de diferenciar epitafi d'esquela, cosa que vaig tardar una estona, i després vaig pensar, i això em perdonaràs, perquè no és una frase tal qual, sinó que he pensat que el meu epitafi vull que sigui un QR. Vale. Tinc claríssim. Vull que sigui un QR que et dirigeixi a una landing i en aquesta landing vagin sortint vídeos aleatoris meus dient frases random, absolutament random. Saps? Però com de vídeos que ja tens fets o No. que gravaries expressament? Ho gravaria expressament, jo crec. Vale, m'agrada bastant, sí. Saps com el Pregúntale a Thunder? Tu tenies aquest joc de petit? Era una bola, és que això és molt de la meva generació, era una bola amb un mac a dins i tu li fes una pregunta en plan li agrado al Marcos de primer de primària, no sé què, i llavors feies així amb la mà i el Thunder et deia, és muy possible, o et deia, no! Doncs crec que m'agradaria convertir-me una mica en un horòscop o en un Thunder del cementiri, saps? Però clar, han de ser frases molt neutres. Correcte. No pot ser me cago en la puta, no? No. Perquè de cop seria com, bueno, aviam l'Èlia, me cago en la teva puta mare. Correcte. No, crec que ha de ser algo com guai que la gent se senti interpel·lada. És com un horòscop. Tu vas allà, li preguntes alguna cosa a la tomba Lèlia i la tomba Lèlia et diu ostres, això que estàs pensant jo m'ho repensaria. Ets una persona indecisa? Molt. És en comptes de fer una frase te n'he fet 50. Sí, com el meu epitafi és coses. O sigui, no vull res especial ni deixar res especial, vull simplement que em segueixin veient. Correcte, però vaig pensar, és una manera de seguir viva d'alguna manera. Sí, no, clar. I de fer engagement al cementiri, que això va molt faltat. De com seria la tumba més visitada de totes. Correcte, A veure que... per les risses ni que sigui, saps? Buah, m'agrada bastant com a concepte, tot i que com a epitafi no m'ha dit res. No Què t'ha dit em res. volia dir? Quan, jo que sé, el teu familiar et vingui a veure, en plan, què em volia dir? De cop sóc jo que he de buscar l'epitafi, saps? De cop és com que han d'interpretar Ja. el que tu els hi vols dir a través d'aquella frase. Jo crec que estic dient molt també, no? Estic banalitzant molt aquesta última frase lapidària, mai més ben dit, no? És Està bé, com... sí. Una mica de... No sé si humor, però és com anem a fer això una mica un joc, que la vida ja és això també, no? Una mica aquest hi-ha-ha engagement. Sí, i que està bé, que no tot cal que sigui superintens i que, vull dir, com amb el que m'has dit abans de relacionar, o sigui, la teva relació amb la mort i tal, que em quadra, saps? No és una cosa que em salti de, bueno, pues, jo què sé, estem bé, estaràs bé, saps? Fes-me un like, t'imagines em faré més famosa morta que viva, seria molt top tenir molts followers de cop i volta. Sí, de cop o sigui, no podries capitalitzar la teva mort. Estàs intentant capitalitzar una mort que no podràs fer-ho. Correcte. I si es cau internet o si els QRs ja no es fan servir és una mica putada, no? Però... Potser això són els jeroglífics d'Egipte, potser són merdes així, de que potser era com un rotllo, no un QR, però una merda que ara ja no entenem i li intentem donar un significat. T'imagines que eren QRs? M'encantaria això, D'aquí 500 anys un arqueòleg què volia dir quadradet? Blanc, quadradet, negre, quadradet, blanc, quadradet, negre, un de més gran. I potser la pedra de Rosetta és alguna així, saps? Ho hem interpretat a la nostra manera.
Seria guai. I seria guai que sortís jo dient seguim. Alguna merda d'aquestes, de cop. Carles Porta. Carles Porta. I buscant qui és Carles Porta. Era una persona molt... Era el seu emperador, tothom parlava de Carles Porta al segle XXI. No? Què li passava amb la ratafia a aquest senyor? Què és la ratafia? Quin problema tenia. Sí. Com t'agradaria que et recordessin? Com m'agradaria que em recordessin? Clar, que em recordés qui? Els meus familiars i amics m'agradaria que em recordessin com una persona alegre, que recordessin les coses bones només, les dolentes no cal, no? Bueno, Sí. ja és molt acceptar que saps que hi haurà coses dolentes. Home, evidentment. Si són ara no hi seran quan em mori. Com creus que et Evidentment, recordaran? sí. Ostres, això m'ho hagués hagut de pensar, eh? No, crec que sí que em recordaran com una persona alegre, com aquesta persona que deia que recopilava fotos i que estava sempre lligada amb aquesta part més emocional, amb els grups d'amics i tal. És Sí. com un loop, no? Una persona, estem recordant una persona Que recorda. nostàlgica que recordava... Sí, de cop i volta sí. Sí, i vull, no sé, vull que em recordin així, com una persona alegre, crec, dins del que cap. També amb les meves coses que tinc, evidentment, dolentes, però aquestes que les evitin i que només es queden amb lo bo. En general sols recordar més les coses bones Sí. que dolentes. Has de haver sigut molt dolent. Jo suposo que això ho fem perquè com que les dolentes ja no les pots parlar ni sanejar-les, doncs res, anem a les bones, no? Em quedo amb lo bonic i xau. Sí, sí, bueno, és que no ho sé. Bueno, és que no ho sé. Hi ha bastanta gent que recorda només les coses dolentes. Sí, però què dur això, no? Perquè és com vius una mica Perquè hi ha amargat. gent molt filla de puta, eh? O molt amargada, no? Sí. Més que filla de puta, perquè al final és el que recordes tu i com t'afecta a tu, no? També. Sí, a mi és una por que em fa molt que la gent em recordi, perquè jo sóc una persona bastant bajonera tal, i com que la gent em recordi com una persona amargada, és com no sóc amargada. L'avi que remugava. Sí, exacte, sempre en norbet és com que remuga, és com un avi, no sé què, jo pensant, joder, pobres avis, suposo que hi ha avis alegres, també els estem Sí. posant aquí una pressió, perquè saps que ja et posa una pressió, si tu ets una persona que remuga i tendeixes a ser pessimista, et posa una pressió ser positiu i tal per l'altra gent, que Ja. en part està bé perquè t'obliga a ser positiu, però per l'altra és de tio, jo no vull que em recordin així, però sóc així, llavors què hi puc fer? No et recordaran així, perquè la gent que et recordarà és la gent que et vol recordar, que és la que t'estima, llavors segurament et recordaran positivament amb les coses... I tu no, no ho veig. No, Tot pessimista, no, remugant. A mi ja ni em recordaran, no? De cop no. Però sí, no sé, o sigui, sí que crec que tens raó amb que la gent tendeix més a pensar en les coses bones que en les dolentes. O espero, almenys. També et diré, vull Ens hem dir, de- què ens recordaran una generació? Vull dir, Clar, bueno, depèn. bueno, clar, depèn de la... Jo no tinc previst deixar una petjada molt gran en aquest món, vale? Vull dir, vull fer un QR amb frases xorres. Aquest és el meu nivell de ganes de ser recordada. Clar, però abans, per exemple, has parlat de la reencarnació. Ei, O sigui, és una cosa que em molaria que passés després Sí. de... a mi em molaria, em mola pensar que et pots reencarnar, però no en un altre animal, vull dir, en una altra persona, una altra vida diferent. Ah, vale, Pues tries tu el tipus de reencarnació. Hi ha moltes teories, no m'he ficat molt profundament. No ho sé quin tipus... O sigui, a mi m'agradaria pensar que és això. Clar, no et fa molta ràbia com la penya que intenta com racionalitzar, com coses rotllo... Bueno, però saps que estadísticament et reencarnaràs en un nen xino, pobre, i sense drets, no? Perquè, saps? Com la gent que fa aquestes coses Ja. cada cop és com, ja no vull creure en això. Correcte, sí, jo soc d'aquestes. Només crec que la part que m'interessa, la que m'ajuda a viure. La resta, xau. No ho sé, o sigui, com a opció jo no crec que hi hagi res, o no és una cosa que m'hagi plantejat en accés ni en general. T'escau. Però per mi el fet de pensar de reencarnar-me, penso, de les opcions, per mi és la més guapa. Sí. Perquè com, mira, tornes a viure, no te'n recordes de res, no és un final... O sigui, és un final, però no és un final, saps? És com les sèries aquestes que tenen una temporada que és una història, una altra temporada que és una altra història, però amb el Fargo. Sí. Saps? La reencarnació és Fargo. De fet, hi havia una sèrie quan jo era petita que es deia El viatge en el temps, crec que era, i era molt guai perquè era un tio, no es reencarnava, però era un tio que cada capítol saltava el cos d'algú. Amb la qual cada capítol tenia un tros de vida d'algú diferent i havia de solucionar alguna cosa per poder sortir i anar a un altre cos, fins a trobar el seu. Ui, però quina... Hòstia, quina angoixa existencial. Sí, no, això és una angoixa. Perquè imagina que et toca un problema molt xungo Sí. Però ell era conscient, l'altra persona que també hi era? No, o sigui, ell agafava... No, l'altra persona, xau. O sigui, ell entrava al cos d'algú, es mirava al mirall i deia avui sóc una dona de 50 anys, i llavors començava a relacionar-se amb el seu entorn, la gent que li venia a dir alguna cosa, i havia de descobrir quin problema tenia i ajudar a solventar el problema, i llavors deixava i canviava de cos. Però el primer capítol com anava? És que no me'n recordo gaire, jo era molt petita quan veia aquesta sèrie. Clar, perquè el senyor, com m'imagino com els primers episodis el tio 20 minuts cagat en plan
Ja. M'he despertat al cos d'una dona de 50 anys! Fuck! Ja, però saps que en el cine talles, no? I és com ja s'entès el concepte. Podem passar. Clar, sí, però m'agrada bastant. Bueno, sí. És divertit que fos en plan en streaming, Aquí arriba. 100% sèries en temps real. En temps real. La gent se'n va de viatge, o sigui, James Bond en temps real. De cop està a Anglaterra Escala. i ha d'anar al Cairo i està pues, allà menjant. 9 hores dins l'aerolínia, amb la manteta, rotllo bé, no? Aquí esperant per També atacar. dorm a l'avió en James Exacte. Bond. Sí, no sé. O sigui, és que en realitat suposo que també és això, en plan, si tu vius i com et recorden són els petits talls d'aquestes sèries, no? O sigui, en plan... Sí, tot un el recap. temps, sí, l'avorrit t'ho estalvies. En plan, ningú recordarà el dia que vau estar menjant mongetes. No, i de fet no et passa que el que recordes és les coses de les fotos? O sigui, jo moltes vegades recordo coses per les fotos o els vídeos que tinc. És a dir, que el meu cap ha seleccionat que aquests records valen més que els que genero directament sense fotos o vídeos. Jo recordo que amb 2 anys la meva mare i el meu pare em van deixar a casa perquè se'n van anar a veure a l'amenaça fantasma. Et van abandonar. Em van deixar a casa amb la meva àvia, o sigui, em van deixar a casa els meus avis i se'n van anar a veure l'amenaça fantasma. Tu creus que jo necessito fotos per recordar? No, clar, que fort. Tens un record molt prematur. Jo recordo moltíssim. O sigui, sí que... Això és un trauma. Sí, no, bueno, segurament, no crec. L'amenaça fantasma. No, o sigui, jo tinc molta memòria, sí que a mesura que m'he anat fent més gran no recordo, però jo recordo moltíssim de tot el que és infància, adolescència, fins als últims 2-3 anys. Tinc, no ho sé, O sí, no? no ho sé. Bueno, em sembla molt guai. Jo moltes coses recordo perquè he vist fotos i sé que va passar això. I perquè algú m'ha explicat l'anècdota i ja me l'he fet meva, no? És com, és veritat, va passar això. I fas això de... faig més fotos perquè així em queden les coses? Sí. I tinc pànic a l'Alzheimer. És que és de les pitjors coses que et poden passar. Sí. Bueno, pitjor és que li passi a algú que estimes, jo crec. Però... Sí, però tinc por que em passi a mi. Sí. Com abans amb el nen xino, per probabilitat pot ser que et passi. Pot ser, pot tocar. O sigui, no soc, o sigui, òbviament, com tal, però a mi la sensació em dona com... O sigui, potser també és molt conspiracionista, tal, però em fa... Com penso que hem arribat a aconseguir un nivell de salut que els nostres cervells no estan preparats per assolir. Llavors l'Alzheimer és el cervell ja no pot seguir amb però el cos està bé. I per mi és una mica això. La teoria està contrastada? No. Em sembla guai. No, és una fumada meva. T'ho compro. Sí, ok, podem fer exercici, podem fer coses, però el cervell dura el que dura, saps? Com a la gent que li peta la patata. Però pots fer sudokus? Sí, els sudokus contra l'Alzheimer. La meva àvia ja li diré que no va fer suficients sudokus. Sudokus autodefinidos, sí. Què t'agradaria que canviés del món abans de que et morissis? No massa, jo espero que no canvi massa, perquè cada cop que canvies li aparta, no? És com que deus que ets una estona i que no passi res una temporada, no? Bueno, això ja és un canvi. Sí, és veritat. Vale, mola perquè és superpessimista. Què vols que canvi del món? Res, que no toquin res perquè no podrem... L'efecte de Patllora, que cada cop que es toca alguna cosa es desvien 50 coses més, doncs crec que passa això amb el món. És com, no toquem, qui ets? Sí. Per favor, qui ets tots? Sí, en aquest progrés constant que hi ha, em sembla un bon canvi, em sembla com a canvi, vull dir, el canvi ja està establert, el canvi és la normalitat, per tant, que el que vols que canvi sigui que deixin de canviar les coses és un canvi en si. Sí, està bé. He dit moltes vegades la paraula canvi seguides, sí. Espero que s'entengui. S'ha entès bé. Ja, que es pot sonar retrògrada, però confio tan poc en que les coses canvin a millor, així també soc pessimista en aquest sentit, que és millor que no canvin. I què estàs fent perquè les coses deixin de canviar? Jo res. T'imagines? No estic fent res perquè no canvi res. Sí, no, bueno, d'acord amb el teu argument està bé. Sí. Pues ja està, això seria una mica tot. Merci per venir.